Comença Toquem Pedra, un espai en col·laboració amb l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, ICAC. La cantera romana del Mèdol s'ha reobert recentment al públic després d'una important intervenció en la que s'ha creat un centre d'interpretació i divulgació per donar a conèixer les funcions del monument i la seva riquesa històrica i mediambiental. La Fundació Abertis ha invertit 1,5 milions d'euros a través de l'1% cultural de l'Estat. La millora també ha comportat una intervenció arqueològica que ha anat a càrrec de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, l'ICAC, i que avui explicarem in situ amb els dos codirectors de l'excavació, Anna Gutiérrez i Jordi López. Doncs, tal com us dèiem, avui hem canviat d'ubicació, hem deixat la seu de la plaça d'en Rovellat de l'ICAC i hem vingut fins aquí, fins a la cantera romana del Mèdol. Una cantera que s'ha reobert recentment al públic, recordeu una intervenció important per part d'Abertis, com escoltàveu, aquests més d'1 milió d'euros d'inversió, però també una part important des del punt de vista arqueològic amb aquesta intervenció que s'ha fet des de l'ICAC, i avui ens acompanyen des d'aquí, des del Mèdol, els dos codirectors d'aquesta excavació, que són l'Anna Gutiérrez i el Jordi López. Anna, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Jordi, bon dia. Bon dia. Estem al darrere mateix de la cantera romana, no? Que ha donat molt de sí, no? Des del punt de vista arqueològic, des del punt de vista científic. La intervenció encara pot donar molt més de sí, això ja en parlarem a mesura que avancem a la conversa, però d'entrada ja tenim alguns titulars importants que ja heu explicat, no? Sí, a veure, és una pedrera molt coneguda des de sempre, però en la qual mai s'havien fet excavacions arqueològiques. Aquesta és la primera vegada que s'ha intervingut i, com ja podíem preveure, doncs han sortit una sèrie de novetats que ja els hem anat exposant diferents vegades i que enriqueixen molt el coneixement sobre aquesta pedrera romana. De totes formes, queda molt per descobrir. Pensem que és un jaciment immens i del qual únicament se n'ha treballat una molt petita part. Aquests són dels aspectes importants ara, no? Que el jaciment és gran, és molt més gran del que es pensava. Exacte. Per una banda tenim el Clot, que és el que coneix normalment la gent, perquè és el més espectacular, però de fet el Mèdol està format per molts altres fronts de pedrera a l'entorn del Clot. Això fa que el jaciment del Mèdol sigui molt més ampli del que sembla a simple vista. I a més, també el que hem fet nosaltres fins ara són petites cales arqueològiques molt concretes que ens han donat molta informació, però que clar són un exemple de la gran quantitat o que ens mostren la gran quantitat encara de dades que podem treure d'aquest indret. Aquí en som ara, Joan, hi ha una zona que es va cremar. De fet, tota la perifèria, menys el Clot, es va cremar ara fa alguns anys, amb un incendi important, que a més va posar en perill també el Clot del Mèdol. Arran de l'incendi es van poder descobrir zones de perera, com les que estem ara, que estaven completament colgades per la vegetació, i això també ara s'ha incorporat en aquest circuit visitable. Sí, aviam, la pedrera, quan parlàvem del Mèdol, abans tothom coneixia el Clot, aquest gran forat a la muntanya amb l'agulla al mig, però ningú coneixia tot el que hi havia al voltant, i realment és que tota la muntanya on hi ha el Mèdol es podria dir que està literalment plena de pedreres. A Orient es va descobrir aquesta nova pedrera gràcies a l'incendi de l'any 2010, que efectivament, com dius, ha quedat incorporada al circuit museístic que s'ha creat ara, però després, a Ponent, hi ha també tota una extensió enorme, plena de pedreres, que està actualment encara colgada de bosc i que és molt més gran inclús que la part aquesta que coneixem. Per dir-ho amb números, podríem dir que abans es considerava que la pedrera tenia una extensió d'uns 20.000 metres quadrats, que és aproximadament el que fa el Clot, i després de tota la planimetria que han fet, perquè hem aixecat plànols de tot el que hem anat trobant, doncs han passat d'aquests 20.000 metres quadrats a 80.000, és a dir, que s'ha multiplicat per bastant tot el que és la superfície arqueològica de la pedrera. De totes maneres, hi ha una part d'aquesta superfície que està destruïda, perquè als anys 50 i 60 es va reactivar una pedrera per fer la Universitat Laboral i altres obres a Tarragona, que van van malmetre part d'aquesta pedrera antiga. I actualment, doncs, clar, hi ha aquestes pedreres que es mengen part dels fronts antics. La rampa d'accés, que la tenim just aquí al darrere, l'accés principal, a la que per cert hi havia aquella gran arcada impostada, que es va treure per sort, per sort per alguns, però en qualsevol cas la rampa també s'ha pogut datar, i heu trobat allà també una antiga caseta del guarda.
Exacte, de fet una de les cates arqueològiques que teníem programades d'entrada era just fer-la en el mig de la rampa per poder veure si realment aquest element de la pedrera del clot, de baixar fins a baix del clot, era antic, és a dir, era època romana, o si era un afegitó posterior al llarg de tots aquests segles. Al final no va poder-se fer just al mig de la rampa, però la vam poder fer just al costat, on hi havia a la paret uns quants forats de biga que ens van semblar que podien correspondre a alguna mena de cabanyeta o de cabana, sense saber encara també, sense pensar que podia ser antiga. Els resultats d'aquesta petita intervenció van ser en realitat una gran sorpresa, una grata sorpresa, perquè ens va sortir un estrat d'època romana que vam poder datar molt bé perquè va sortir una moneda d'època de Tiberi, l'únic estrat que bàsicament de nivell arqueològic que vam trobar i que a més està al mateix nivell que la rampa. Això ens dona informació de tot el funcionament de l'entrada i sortida dels blocs, perquè ens diu que la rampa ja estava construïda en aquest moment, en el segle I, després de Crist, i que a més hi havia aquesta cabanyeta al costat que segurament servia per controlar l'entrada i sobretot la sortida de gent, de blocs, d'eines, etc. I tota aquesta gent on vivien? Tots aquests treballadors que hi havia aquí a la cantera del Mèdol, els que sobrevivien, clar, perquè aquest és un altre, no? On residien, on estaven? Quina era la seva residència? A veure, això no ho sabem, però a la força havia de ser al costat mateix de la pedrera. De fet, amb les prospeccions que hem fet pel voltant, hem localitzat un punt relativament a prop de l'actual carretera, on hi ha ceràmica romana en superfície d'època, just d'aquesta època que diem Tiberi, Claudi, Neró, no? de primera meitat, segon terç de segle I després de Crist, que coincideix molt bé amb el moment de construcció de la rampa i d'aquesta cabana que ara comentava l'Anna, i que sospitem que potser podria ser aquest el punt on hi vivien. No només per les restes ceràmiques, sinó també perquè és un lloc que hi ha aigua. Pensem que al costat hi ha una sínia encara actualment en funcionament, perquè està en un lloc ben assolellat, ben ventilat, vull dir que hi està al costat mateix de la pedrera i de la via. Vull dir que té una certa lògica que almenys en aquesta gran fase d'explotació de segle I després de Crist els treballadors estiguessin allí. De totes formes, és un lloc difícil d'excavar perquè hi passa l'autopista per damunt, vull dir que està enterrat pràcticament tot, hi passa el mini transvasament de l'Ebre, la canyeria aquella enterrada que quan la van construir va aixecar tot allò i va destruir una part, i realment hi ha una parada amb dos garrofers que és l'únic que queda una mica excavable, no? Hi ha informació de l'època de quants treballadors podia haver-hi en una cantera com aquesta? No? Hi ha algun testimoni així de... Hi ha alguns testimonis, però normalment són de pedreres molt més grans i sobretot pedreres que eren controlades per l'emperador o per el poder, diguéssim, estatal de Roma. Vale? Són pedreres que trobem, doncs, per exemple, a Dokimion, a Turquia, i que proporcionaven marbre que es feia servir a tot arreu de l'imperi romà. Llavors, o, per exemple, les pedreres d'Egipte, que proporcionaven, pedra pòrfir, que també es feia servir arreu de l'imperi romà. Llavors, d'aquestes sí que tenim dades o tenim documentació de quanta gent hi treballava, les categories laborals, com s'organitzava el treball a la pedrera, etc. La quantitat de producció, de volum de pedra que sortia, on es destinava, però clar, això són exemples molt concrets, molt específics en el conjunt de tot l'imperi romà. En el cas del Mèdol, això no ens ha arribat. No ens ha arribat, doncs, probablement perquè al ser una pedrera, diguéssim, més concreta o més destinada únicament a proporcionar pedra per la construcció de Tàrraco, aquesta mena de documentació, de control es feia des de Tarragona mateix i, per tant, doncs, es deu haver perdut o no ens ha arribat. Tenim documentació que ens pot fer servir, que ens pot donar paral·lels, ens pot servir com de guia, però no sabem exactament en el Mèdol quanta gent hi treballava. I com sortien les pedres d'aquí, cap a Tàrraco? Per on sortien? Perquè es creu que també hi podia, això també ho heu descobert ara, no? Que podia haver-hi un port just aquí al davant, no? On som nosaltres, per la zona del Bosc de la Marquesa? Sí, tradicionalment s'havia dit que les pedres viatjaven per la Via Augusta, però clar, el sistema de transport terrestre és molt més pesat. Aleshores, a la costa, en línia recta al davant del Mèdol, no? A molt poca distància, hi ha les restes del que sembla que és un moll de càrrega d'època romana, tallat a la roca, submergit parcialment sota el mar,
i que pensem que és el lloc on podrien carregar les pedres per dur-les amb grans barcasses cap al port de Tàrraco i d'allí col·locar-les al lloc on convingués. Aquí, per tant, també s'hi podria fer una intervenció, no? Una intervenció arqueològica important i podria donar molta llum, no?, de com era aquest circuit. Sí, a veure, és un lloc on estaríem molt interessats en intervenir-hi perquè és un moll d'aquestes característiques industrial, no? Realment és un moll industrial d'època romana que és únic a Catalunya i crec que no se'n coneixen gaires o potser cap en l'Imperi Romà, no? Vull dir que és un jaciment únic que s'hauria d'excavar parcialment en terra i parcialment sota l'aigua, no? Una excavació submarina, perquè part d'aquest punt on passaven les barcasses està molt reomplert de sorra i el fet d'excavar-lo i d'extreure aquesta sorra ens permetria comprovar si hi ha blocs, per exemple, que van caure de les grues i van quedar sota el mar, etc. No? Vull dir que és un punt interessantíssim per treballar-hi. I aquí també s'hi podria fer més descobertes, on som ara, naturalment que sí, no? Perquè hi ha zones que no s'hi tocat, no s'han tocat, no? Home, i tant. De fet, com deia abans, els punts on hem excavat són punts molt concrets, molt petits, dintre del que és el clot i una miqueta a l'exterior. Queda moltíssim per fer, moltíssim. De fet, la superfície que abans comentava en Jordi del mèdul s'ha multiplicat per 4 i en aquest cas no només ens interessaria entendre com funciona el clot, sinó també veure punts de l'exterior que ens poden ajudar a entendre el funcionament global de la pedrera. Per tant, queda moltíssim per fer. El nivell que veiem ara aquí, si poguéssim guaitar, mirant baix, el nivell de terra que es veu és l'original de l'època o era més font de la cantera? La cantera era més fonda. El que veiem nosaltres, sobretot aquí en aquesta zona on som, són una sèrie de muntanyetes que són el resultat de l'acumulació de resquills d'extracció, de les esquirles de l'extracció. Llavors, per això hi ha aquesta orografia, diguéssim, accidentada. En realitat, no sabem exactament com seria el fons real de la pedrera, però probablement o estaria escalonat, com veiem en alguns sectors del clot a la zona més alta, o probablement fins i tot trobaríem parets rectes i un terra pla, que això seria el resultat de l'esgotament d'una zona d'extracció. No sabem, com deia exactament, però sí, definitivament el que veiem ara no és el fons real de la pedrera. A la zona, per exemple, on hi ha l'agulla emblemàtica, no?, d'aquestes dues peces una sobre l'altra, allò era gaire més fondo, perquè allà sí que vau fer una intervenció, no?, al peu mateix de l'agulla. Sí, al costat de l'agulla va morir una cala de prospecció bastant gran, per conèixer quina era l'estratigrafia del clot i si podíem veure com lligava el fons de la roca amb l'agulla, no? I realment allí hi ha 4 metres de reompliment, que gairebé tot està constituït per fragments de roca, de pedra, grans carreus, etc. O sigui, és resultat del treball de la pedrera en un punt en què en un moment donat allò es va convertir en un abocador. És a dir, quan van arribar al nivell de baix van començar a reomplir, a tirar les restes que no els hi servien i van anar pujant al nivell aquests 4 metres. Allí vam trobar molt poc material arqueològic, que això ja hi contem amb una pedrera, és a dir, gairebé tot era pedra, però en el fons vam trobar alguns fragments de ceràmica romana, alguns trossets de ferro, molt poques peces, però que ens indiquen una miqueta aquesta època aquesta cronologia, no?, de l'imperi. Però a més vam trobar un fragment de carbó que és la millor troballa que han fet a l'excavació, millor inclús que aquella moneda que comentàvem abans, no? Perquè encara que pugui semblar que un tros de carbó no és important, en aquest cas sí que ho era, perquè ens ha donat la data en què es va acabar de construir l'agulla. Aquest carbó el van portar a analitzar en un laboratori que ens fes el carboni 14 i ens va donar una època més o menys de l'any menys 10 a l'any més 10, aproximadament, aquest canvi d'era, que coincideix molt bé en època d'August i que ens està donant la datació en el moment en què els picapedrers arriben baix de tot, en què s'acaba l'agulla i a partir de la qual després es començarà a reomplir. Per tant, l'agulla del mèdul sabem que es va acabar de fer, el punt més baix, no el més alt sinó el més baix, es va acabar de fer en època d'August. I per tant, d'aquí deduïm que es va anar fent durant època romano-republicana, anterior a August. I per construir un clot, un forat d'aquestes característiques tan gran, pensant quina obra de Tarragona podria haver realment haver necessitat tanta pedra, només n'hi ha una, i és la muralla. És a dir, possiblement gairebé tota la pedra de la muralla o molta d'ella va sortir del clot. És curiós. L'agulla, és a dir, la van anar deixant a mesura que anaven fent l'excavació,
Era això, no? Si anaven excavant i l'agulla es va quedar al mig, no? Exacte. De fet, l'agulla el que marca és el nivell original de la pedra. És el que marca el punt on van començar a cavar en profunditat, vale? I l'agulla en realitat és el resultat d'anar traient pedra al voltant seu. Val? No ens l'hem d'imaginar com una cosa que van construir, sinó una cosa que va quedar del que van anar traient a tot el seu voltant. D'acord? Com tallaven la pedra? A mà, evidentment. La tallaven a mà, és a dir, deixant la superfície llisa, obrint rases, delimitant la pedra, amb un pic especial que es diu escoda, és una eina pesada de pedra amb una punta acabada en forma piramidal, dues puntes, i a cops doncs, anaven obrint la rasa i anaven rebaixant, i quan tenien delimitat el bloc pels tres costats, llavors per sota, amb uns tascons també de ferro i amb malls, anaven pegant cops fins que se soltava, i després aquest bloc s'acabava de desbastar i es prenia cap al lloc on convenia, no? És una feina molt pesada i molt dura, realment. Sí, però a la vegada és una feina que és molt d'especialista, o sigui, no tothom pot tallar la pedra, necessites conèixer la geologia una miqueta, conèixer com la pedra es pot trencar bé, malament, necessites identificar les fractures naturals dintre de la pedra, perquè tota aquesta feina de fer les rases, de limitar el bloc, cavar els forats on posaràs els tascons per treure, no sigui en va, perquè en el moment final de l'arrencament del bloc se te'n vagi tot en orris perquè hi havia una fractura al mig, per exemple. Per tant, la idea que tenim, o que ens ha arribat de les pel·lícules de Hollywood, de grans pedreres d'època romana, on hi treballaven esclaus i era un lloc quasi de treballs forçats. Home, sí que n'hi havia, per exemple, aquestes pedreres imperials que us comentava abans, allà hi havia gent, mà d'obra esclava, que feia normalment els treballs més durs i més desagraïts, però en general, en pedreres com la del Mèdol, hem de pensar més en equips d'obrers més o menys especialitzats que coneixien molt bé la pedra i que eren tècnics, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, és una feina molt dura, però a la vegada és una feina que necessites, com els picapedrers de fins fa 4 dies, necessites conèixer molt bé el que estàs fent. Heu pogut calcular quantes tones de pedra han pogut sortir d'aquesta cantera? Ho hem calculat en metres cúbics, no en tones. I, a veure, és molt difícil, perquè no és només el clot, és el que comentava abans, també són les pedreres de fora, que realment no són tan fondes com el clot i són molt més petites, però així fent un càlcul són més de 150.000 metres cúbics. Això traduït en un llenguatge que entengui tothom, a què podríem omplir amb tants metres cúbics? No sé, és que imagineu-vos a més la muralla de Tarragona, no? Molts camps de futbol, moltíssims, però també és molta més del que es creia, no?, originalment. Sí, clar, a veure, només el fet que el clot del Mèdol sigui 4 metres més fons a l'entrada, perquè a la part fonda no ho sabem, i el fet que als voltants hi hagi noves pedreres, evidentment, això ha fet créixer molt el nombre de pedra extreta. Aquí a la vora tenim un pou, no és ben bé un pou, és un lloc de recollida d'aigua, que també s'ha pogut aprofitar la intervenció arqueològica, no?, per excavar-lo, no?, per deixar-ho també visitable, que es pugui veure en aquest espai museïtzat, no? Quina singularitat té aquesta mena de pou de recollida d'aigua? Bueno, de fet, la singularitat és tot de la zona aquesta on hi ha aquest pou, aquesta mena de dipòsit. De fet, és una àrea que és el punt més estret del clot, i és una mena de passadís que uneix la zona, diguéssim, la zona on hi ha l'agulla i una zona més interior que fins ara estava absolutament coberta per vegetació i que quasi bé no es coneixia. Llavors, aquest punt intermig, aquesta mena de passadís, és el lloc més humit de la pedrera i és on trobem, per una banda, una mena de dipòsit que està cavat a la roca, en el qual hi desemboca un canal també cavat a la roca i que creiem que segurament servia per recollir tota l'aigua de la pluja que es anava escolant per la paret. I això és el que nosaltres vam començar a intentar esbrinar, o sigui, vam començar l'excavació intentant esbrinar si aquest dipòsit a la roca era d'època antiga o no, i quina funció hauria tingut. Quan vam començar-hi a treballar vam veure que efectivament aquest dipòsit és de fa 4 dies, és del segle XX, tot el material que ens sortia era contemporani, però per sorpresa nostra, vam veure que en realitat es trobava també en un nivell molt superior, o sigui, molt elevat en relació al nivell romà. És a dir, ens vam trobar que també hi havia una profunditat de 4 metres fins al terra, diguéssim, de la pedrera romana. Per altra banda, just a davant,
vam estar també excavant una zona que ens semblava d'entrada que podria ser una sitja o un element així també contemporani, i va resultar que era un pou que tenia fins a 10 metres de profunditat. Vam arribar fins al nivell freàtic, amb aigua que es anava regenerant constantment, i per tant tot el material que hem pogut treure, perquè no hem arribat al fons, no hem pogut arribar al fons, però tot el material que hem tret fins ara ens fa pensar que era un pou probablement també d'època contemporània. Llavors ens trobem en una zona ben bé de recollida d'aigua, que tot ens indica que segurament, segur en època contemporània es va fer servir, però que pot ser que en època antiga o que estigui recuperant una situació adequada a l'ús d'aigua que potser en època antiga també s'hauria fet servir. Hem de recordar que l'ús de l'aigua en una pedrera és fonamental. Necessites aigua per trempar les eines, necessites aigua perquè la gent que hi està treballant de tant en tant es refresqui, necessites aigua a prop. I en canvi aquí, fonts, en principi no n'hi ha gaires. Doncs una manera de trobar aquesta aigua era o agafar-la de la pluja o recuperar-la del nivell freàtic. Carai. De tota la investigació que heu pogut fer aquí al Mèdol, què passarà amb aquesta informació? On anirà a parar? Aquesta informació de moment s'ha recollit amb la corresponent memòria d'excavació que s'ha de fer per llei, diguem, no? Però a banda d'això tenim idea de divulgar-ho amb revistes científiques i a la comunitat internacional, no? Aleshores hem redactat un primer treball que ja està acabat i estem preparant un altre de més extens per publicar també en àmbit científic. Des del vostre punt de vista, que és el més rellevant que ha permès aportar aquesta intervenció arqueològica, el més important del que s'ha descobert aquí? És difícil buscar el més important, perquè són una sèrie de dades noves que potser tan importants són unes com altres, no? Jo destacaria sobretot conèixer d'una vegada l'extensió de la pedrera, que això no se sabia, i sobretot conèixer una miqueta la seriació cronològica, no? Una mica la història de la pedrera, és a dir, poder confirmar que realment va començar en època republicana, poder datar l'agulla, això ha sigut molt important, i entreveure, perquè no es pot assegurar encara, que l'explotació, almenys a l'engròs de la pedrera del Mèdol, acaba possiblement a finals del segle I o principis del segle II després de Crist, perquè no hem trobat materials posteriors en aquesta època i tampoc a Tarragona es construeixen grans monuments en pedra mèdol després d'aquesta època, no? Vull dir que és una miqueta saber això, l'extensió i saber l'època, no? En canvi, per mi, una de les coses més importants, o sigui, el que hem dit en Jordi, evidentment, però jo trobo molt interessant també tots els elements que hem pogut conèixer amb més precisió de tot el sistema d'organització de treball a la pedrera. La rampa, la cabana de control, totes aquestes muntanyetes de resquills dels que us parlava també ens donen indicació de les parts de la pedrera que ja havien estat abandonades i per tant es feien servir de zona d'abocador, i mentre que l'extracció de pedra segurament continuava cap a una altra banda. Llavors, veure tota aquesta vida concreta de la pedrera del Mèdol en si trobo també que és molt interessant i que ens permet entendre molt bé no només Tàrraco en si, sinó com es va construir Tàrraco, la gent que la va construir, com funcionava, com vivia i com tot això es feia. El dia a dia d'una pedrera. Per la part cremada, per la part d'aquí dalt, si ara hi féssim un tomb per allà, què hi trobaríem? Perquè allà, clar, més van quedar al descobert estructures de pedra del Mèdol, no? Sí, el que hi ha bàsicament són una sèrie de fronts d'explotació i que, a veure, en part estan coberts amb terra i això, però hi ha un sector que el vam excavar i l'hem deixat net perquè es pugui veure i que és molt vistós perquè és una sèrie de 4 o 5 blocs de pedra mèdol que estan completament delimitats, és a dir, amb rases tallades al costat, només cal extreure's de baix, no? I que pel que fos no es van arribar a extreure i han quedat allí 4 o 5 blocs, així un al costat de l'altre, que amb l'itinerari que passa pel costat és una cosa molt, molt vistosa. I a banda d'això, front d'explotació, no es veu més. De fet, exemples d'això en tenim també un altre aquí en aquesta zona on hi ha el dipòsit d'aigua, que al fons, al nivell més baix que vam documentar d'època romana, també hi ha un bloc que està totalment delimitat i està, en aquest cas sí, arrencat, però en canvi el van deixar abandonat en el lloc d'extracció encara, no el van treure per endur-se'l. Són aquells petits misteris del Mèdol, de pensar, i això com és que tenint-ho tan a punt, no s'ho van endur, no ho van acabar de fer, no ho van acabar d'arrencar, però formen part dels misteris d'una excavació arqueològica.
Parlant de misteris, com movien aquestes tones de pedra? Com les transportaven? Com les feien anar d'aquí fins a l'aigua, per exemple, fins al port? Perquè estem parlant de blocs de pedra que deuen passar moltes tones, no? Imagino. Sí, normalment, pel que sabem també de paral·lels d'altres pedreres, els arrossegaven o bé amb rodaments, o sigui, amb troncs a sota per moure'ls fins a l'entrada de la pedrera, és a dir, pujant-los per la rampa, o fins i tot fins a peu de paret, i llavors pujant-los a la part exterior amb grues. Vale? Això és la manera de treure'ls, diguéssim, del punt d'extracció. Un cop els tenien fora, creiem que hi havia una zona de primer desbast just a l'entrada del mèdul per treure la pedra sobrera i no carregar pes en va, vale? I d'aquí a l'embarcader, a la platja, en el moll, perdó, segurament amb carros amb bous o amb algun transport així, diguéssim, que permetés carregar-ne uns quants a la vegada, portar-los fins allà i després, evidentment, des del moll fins a Tarragona amb barcasses. Sí, era el que feia, dir que aquest centre d'interpretació que tenim aquí a l'àrea de servei, què permetrà de cara al visitant? Ara ja parlem potser una mica a banda del punt de vista arqueològic, però de cara al visitant, què li permetrà, quan vinguin aquí ara al Mèdol, veure aquell centre d'interpretació, venir aquí després? És una manera més global d'entendre aquest jaciment, aquesta cantera romana? A veure, el centre d'interpretació el que hi ha és una sèrie de documentals que es projecten explicant una mica què és la pedrera, no? Aleshores, el visitant que vingui des de l'autopista entenc que el que és allò és una introducció al que pot veure després en viu, no? I li dona una sèrie d'informacions i el situa perquè quan vingui aquí a veure el monument doncs, tingui ja unes nocions i pugui entendre'l millor. I es posa en valor també el fet de comparar aquesta amb altres canteres, com deies, d'arreu del món, tot i que aquí hi ha més dades d'altres canteres, i per tant es posa en valor i es contrasta també. Exacte, de fet, a veure, hi ha més dades d'altres pedreres d'arreu del món, però les altres pedreres són pedreres d'un altre tipus de pedra que no té res a veure amb el tipus de pedra del Mèdol. El Mèdol té molt valor per si perquè és una de les pedreres més importants, millor conservades i més espectaculars de pedra de construcció, de pedra que es va fer servir per construir edificis. Sovint aquest tipus de pedreres són les més oblidades perquè no són els grans marbres, no són les pedres decoratives, de colors, ornamentals, etc. I en canvi ens donen una quantitat d'informació, doncs això que dèiem abans, sobre la construcció de la ciutat, sobre com aquesta gent vivia, sobre la part més bàsica d'una societat que les altres pedreres no ens donen. Amb la qual cosa no li hem de treure valor. El Mèdol és una de les pedreres més importants no només a nivell de la Hispània romana, sinó també a nivell de l'imperi. Estem d'acord, Jordi? Sí, absolutament. Per cert, Jordi, aquelles arcades que estem veient allà al fons de tot de la cantera, què són? Bé, allò són dues fornícules excavades a la roca, que estan just en un dels llocs on hi vam intervenir arqueològicament. De fet, la punta de dalt de les fornícules es veia, amagada darrere de les matolls i de les herbes, i allí vam obrir una cala per veure què era allò realment, no? I bé, vam excavar fins baix de tot i vam veure que eren dues fornícules excavades a la roca, que primer no sabia massa bé què era, però després hem estat mirant paral·lels d'altres pedreres i possiblement sigui un santuari d'època romana, on els treballadors de la pedrera vindrien a fer les seves ofrenes, les seves pregàries, etc. I pel que hem vist amb altres pedreres de l'imperi, normalment són déus que tenen relació bé amb espais naturals, amb els boscos, com Silvà, per exemple, o déus relacionats amb la força, com per exemple Hèrcules. A Alemanya, per exemple, a prop de Colònia, hi ha una pedrera amb un santuari dedicat a Hèrcules Saxanus, que és aquest déu aquest Hèrcules de les pedres, que són divinitats molt adients per la gent que treballava en un lloc com aquest. I la zona aquesta d'aquí, aquest sortint d'aquí, què representa? Que és un... Bueno, aquest sortint d'aquí en realitat no sabem exactament què representa, però és una de les petites sorpreses que ens va donar la neteja de la vegetació d'aquesta àrea més interior del Clot del Mèdol, perquè resulta que això és una espècie d'agulla molt gruixuda, que també està exempta, o sigui, pots donar la volta al voltant, que no es va excavar, van deixar aquest tros de pedra, no sabem exactament si perquè era pedra de menys qualitat i per tant van estar traient la pedra del voltant, o si realment tenia alguna altra mena de funció, però en realitat tenim com una agulla gruixuda en aquesta altra sala més interior del Clot.
Doncs aquesta pedrera, amb totes aquestes investigacions i aquesta cata arqueològica que ara podeu visitar, podeu fer-ho des del Centre d'Interpretació i fer el recorregut, com estan fent en aquests moments ara un grup de visitants que estan primer fent la part interior i ara estan fent la part exterior amb aquest recorregut. Avui us hem volgut parlar des del Toquem Pedra, des d'aquí, des de la seu del Mèdol, des de la mateixa cantera romana del Mèdol, amb dos dels investigadors, els coordinadors d'aquesta intervenció arqueològica, que són l'Anna Gutiérrez i el Jordi López. Anna, Jordi, gràcies. A vosaltres. I que vingui aquesta propera excavació, que vingui aviat, si pot ser, no? Esperem. Doncs tanquem aquesta connexió, una connexió que avui ha fet possible, com sempre, de la producció Carme Badia. A més tenim el company Didac Mariner, que ho ha necessitat tot en vídeo, per tant podreu veure també aquesta sessió amb un audiovisual que penjarem a la nostra pàgina web ben aviat. Adéu-siau, fins ara, bon dia.